Vinga, anem a fer aquest exercici senzillet. Senzillet, perquè hi ha pocs elements. Bueno, bàsicament seran tres capes de treball. Una primera que serà rentat aquest inicial, que serà aquests colors vius, lluminosos, de la base, tot un rentat de dalt a baix. Després aquest gris, que serà el background, de mig, amb un nivell de densitat mig. I després la part més fosca, la més intensa, amb densitat més alta, que serà la barca, i aquesta espècie de moll que aquí a la dreta. Ok? Vinga, vaig a començar amb el dibuix. Més o menys l'horitzó caurà per aquí. Serà un element. Farem un element semblant. No cal fer el mateix. Farem una base. Un background una miqueta més grandet. I un edifici, una petita cúpula. Ah, sí. Farem el moll, un pal, alguns objectes, bàsicament rectangles. Aquest pal aquí més important. Més o menys. I... i el seu reflexe, no cal dibuixar-los, és un treball de pinzell. Fins aquí. Bueno, la barca. La barca surt cap allà. Farem aquest background d'aquí, l'aixecarem una miqueta per aquí. Si tenim espai per posar aquí la barca. Farem aquest gest així, clic. Ràpid. Bueno. Podríem fer-li un màstil, però no l'hi farem. Aquesta vegada no l'hi farem. Una barqueta més senzilla. Això sí. Aixecarem un pal aquí. Aquest. Hauria d'anar cap aquí. Cap aquí. Bueno, si vol dibuixar una miqueta més perquè s'entengui una miqueta millor el dibuix. Sí, i això sí. Aquesta part d'aquí. Ja està. Vinga. Vinga, anem. Un camí. Camí. I una mica de blau. Una mica de blau. I llenço per aquí. Més aigua, més blau, més blau. I torno a llençar. Serà més lluminós així, més fred. Vaig posar una miqueta de cobalt perquè li donarà un to més blavós, més fred així. Així, fred. Aquí posaré una miqueta de magenta. Aquest és el vermelló, aigua. Vaig baixant. I posaré taronja. Cap aquí. Taronja. Taronja directament. Sí.
taronja. Podem tapar tot, eh? Podem tapar tot. I... groc. Una mica de l'ou cap a dalt, cap a baix i tancarem amb turquesa directament, eh? Es mescla aquí. Turquesa, aquí baix, trec l'accent, mirat que va baixant l'humitat, aquí vaig a tocar una miqueta més de turquesa, aquí vaig traient l'accés d'humitat, mentre es va assecant, anem al tanto amb aquesta quantitat d'humitat que es concentra aquí baix i anar-la enretirant. Bueno, una miqueta més. Vinga, que sequi. Bueno, ja està sec. Exacte. Ja fa aquest pinzell, el perla. I vaig a fer una barreja, bàsicament turquesa, mica de cobalt i una mica de carmí. Trec l'accés i faig el fons. I... això anirà tapat amb un color més fosc. Puc pinzellar per aquí. Tento no tapar la part superior de la barca, que és on tindrem la lluminositat. I anirà al fons. Així. I aquesta línia entra per aquí. Bé, per tal que no quedi tan pla, tan avorrit, podem fer un petit xiu-xiu. Optimitzador. Quedaran algunes marques. A veure si podem apretar la càmera. Veiem. Veiem algunes marques. Veiem. Bé, ara deixem secar aquesta peça i ja anirem a fer la taca més fosca. Bé, ja està sec. Vaig apropar la càmera a aquesta zona de treball. Aquí. Bé, acaba aquí. Molt bé, anem a treballar. Sobre aquest petit moll. Anem a preparar un color fosc, posarem el som de torrada, amb l'ultramar, una miqueta de carmí, més ultramar, i aquest to tan fosc ja ens convé. Una mica d'aigua, i anem allà, trec l'accés, la pintura, trepitjo perquè quedi més pla, puc fer una línia més neta aquí. Un atac aquí, un atac aquí. Ja va bé que rasqui, eh?
aquí. Deixem espais perquè respiri. Fins aquí. Necessito més pigment. Ultramar. Temperaturada. Aigua. Això baixi. I ara el reflexa. Més ultramar, una miqueta d'aigua. Aquest objecte aquí. I unes quantes línies més. De fer aquests reflexos així més grans d'aquesta part d'aquí. I llençarem el pinzell així. Turquesa, una mica d'ultramar, la barca, una mica d'aigua ara, la barca, aquí, sombra torrada ultramar, però un color més fosc, i la base d'aquesta barca. Així. I així. Part de dalt. I el reflexa. Turquesa, ultramar, una miqueta de vermell, aigua, i fem el reflexe. Més fosc, una torrada i ultramar. Reforcem la línia aquesta. Algunes taques de per aquí. Un d'aquí. I per aquí. Ja està, ja està. No necessitem més coses. L'exercici ja està fet. Igual.
Ja està. És tot. Molt bé. És un exercici senzill d'executar i que t'ajuda molt a jugar amb les densitats, tres densitats de l'aquarel·la, un nivell molt aquós, però amb molta generositat de pigment en tot el moment, eh? Però et dona aquesta possibilitat de fer un nivell més aquós, el rentat inicial, després fas un to mig, d'aquí, i després el més intens, el valor més fosc i més densitat de pintura. Traiem els papers, traiem aquesta cinta. Si tu